són dues preguntes molt fàcils. En primer lloc, si ja està clara la data d'obertura de la piscina coberta i després si ja també des de la regidoria d'esports es tenen clares quines van a ser les mesures a aplicar perquè aquesta obertura siga el més segura possible per als usuaris i les usuàries de la piscina. Vaig a contestar, pues bueno, vaig a referir-me a l'ordre 414, que és on estem declarats ja en la segona fase, i, clar, la data de la piscina està prevista obrir-la per a finals de juny. Per supost, complint tot el que fica en l'ordre 414 i sobretot en l'article 43 i en l'article 44 i en l'article 45 en totes les mesures d'higiene i de prevenció aplicades tant a les piscines recreatives com en la forma de la piscina en modo esportiva. Les mesures, per supost, anem a complir totes les que n'hi ha en l'ordre i se faran complint tots els requisits que demana aquesta ordre. Però la voluntat d'aquest equip de govern sí que és obrir la piscina aquest estiu i obrir-la en les mesures que ens marca l'ordre. Entenc, alcaldessa, que es retarda una miqueta l'obertura de la piscina per intentar que aquestes mesures o que l'obertura sigui el més segura possible. El que anem a obrir és la piscina del poliesportiu. Sí, clar, la piscina descoberta. La piscina coberta... Descoberta. La descoberta. Sí, la piscina descoberta s'obrirà a finals de juny complint tots els requisits que marca l'ordre 414. Sí, però que jo matisse que entenc que se va produir un poquet de retard en l'obertura, entenc jo, per a que s'acomplisquen al 100% aquestes mesures, no? Claro. I una de les mesures més importants, que li vaig a cedir la paraula a la regidora de manteniment d'edificis públics, és unes obres que ja han començat per a aquest gast d'aigua que tots els anys se tirava i que va fer que sigui complicat complir les mesures higièniques en el tema de la cloració. Entonces li vaig a cedir la paraula a la regidora d'edificis públics per a que li expliqui un poc en qué van a consistir. Quería comentar que una de mis mayores preocupaciones era la fuga, casi la calificaría de la mayor fuga que tenemos en el municipio de Bétera. La piscina descubierta del polideportivo estaba perdiendo aproximadamente entre 250.000 y 280.000 litros diarios. Esto no es un problema de ahora. En la anterior legislatura, durante los 4 años, creo que eran conocedores y creo que era momento de dar solución a este grave problema, por un lado ecológico y por otro lado sanitario, ya que con esa fuga tan tremenda era imposible garantizar las medidas sanitarias de cloración, ya que cuando se vertían ese cloro a la piscina, sale por la fuga, con lo cual no se puede mantener los niveles óptimos que Sanidad nos requerían. Por lo cual estamos trabajando aceleradamente para poder, por un lado, cumplir con una fuga tan tremenda del municipio y por otro lado, poder garantizar una piscina segura para los ciudadanos.